Bé, ja sabeu, amb la joia, amb el goig, que us acull Montblanc any rere any. Estem contents, molt contents, de poder tindre-us aquí entre nosaltres i anar fent el camí que ja tenim més a prop, que ens portarà a la llibertat nacional, a la independència del nostre poble. Estàvem ara dinant amb els de l'acampada jove i parlàvem de que la independència està al tocar. Ens costarà una mica, però ho tenim més a prop que ahir i demà encara ho tindrem més a prop que avui. I jo m'he escapat i després m'han dit, ja que ho has dit, ho tens que dir. Dic, mireu, l'any que proclamem la independència, l'acampada durarà un mes. I ho farem, però també us vull dir una cosa, perquè a cops el jovent teniu una impaciència pròpia. I mireu, a veure si em surt perquè fa molt de temps que no m'ho diuen, però aquí els pagesos grans deien una dita que ens la tenim que aplicar, perquè no ens fotin, A veure, diu... He agafat la cabra i l'he posat al sac. I com que la tenia que lligar, del sac me s'ha escapat i pel sac m'han donat. Que no ens passi ja més, que no siguem incaus, paciència, i tots junts i amb unitat cap a la independència i com més aviat millor. Gràcies. Moltes gràcies, Pep, i moltes gràcies, Jordi.